Soc Javier Lacastallacer, il·lustrador de Kestimatom, una divertidíssima novel·la ambientada a l'antic Egipte i escrita per Enric Lluch. Després de riure'm molt llegint el llibre en parell de vegades i d'haver triat les escenes a il·lustrar, vaig començar amb el disseny de personatges, que és molt important. Vaig dissenyar els seus rostres segons el seu caràcter, els que són amargs, els que són manifesters, els que són alegres. Vaig estudiar els seus gestos i la grandària dels seus cossos segons la seva personalitat, la roba en la qual es vestien en aquella època, els pentinats. Arribats a aquest punt, els personatges es converteixen en els actors, el llibre en l'escenari i jo en el director de l'obra de teatre. Vos jure que en aquest moment comença a sentir els tambors del desert i l'olor de les aigües del Nil.